Benvinguts, soc la Mar i avui dins el tema del camp gravitatori veurem què és i com es calcula la força gravitatòria. Fa més de 300 anys Newton va relacionar els moviments que anomenaven celestes amb els moviments que podíem observar a la superfície terrestre. És a dir, va relacionar les forces que feien caure una poma de l'arbre amb les forces que feien donar voltes a la Lluna al voltant de la Terra. Newton va establir la llei de gravitació universal. Aquesta llei és la que explica com són les forces que actuen entre dos cossos pel fet de tenir massa. Llavors, va establir que la força que hi haurà entre dos cossos serà igual a una constant per la massa d'aquests dos cossos dividit la distància al quadrat. Va deduir empíricament que la força d'atracció entre dos cossos haurà de ser proporcional a les seves masses i dividit la distància entre aquests dos cossos al quadrat. És a dir, quanta més massa tinguin els cossos, més atrets es veuran entre ells i a més distància que es trobi aquests cossos, aquesta força serà més feble. Aquesta R farà referència a la distància entre els centres de massa d'aquests dos cossos. I aquesta G és la constant universal de gravitació, que té un valor de 6,67 per 10 elevat a menys 11 newtons metre quadrat partit quilograms al quadrat. Fixeu-vos que té unes unitats una mica estranyes, però al final han de ser coherents, és a dir, el resultat d'aquesta operació ens haurà de donar un valor en newtons. Si tinc dues masses, m'apareixeran quilograms al quadrat. Per això estarà dividint aquest quilograms al quadrat. I com que tindré una distància dividida també al quadrat, m'haurà d'aparèixer aquests metres al quadrat per tal que quan faci aquesta operació les unitats que em doni siguin newtons, és a dir, les unitats de força. Aquest valor no el va poder establir Newton, però sí que va poder establir que seria un valor molt petitet. Va ser Cavendish el primer que va fer una aproximació en aquest valor i realment va trobar valors molt aproximats als que tenim avui en dia. El fet que aquest valor sigui tan petit, que aquesta constant sigui un valor tan petitet, fa que si les masses no són molt grans o la distància és molt gran, aquest valor de la força serà molt petit. És a dir, si jo miro la força d'atracció entre el meu cos i el meu gos, serà molt petita, perquè les nostres masses, al multiplicar-les per aquest valor tan petit, serà una força pràcticament negligible per molt prop que ens trobem. Molt bé, ara hem estudiat el valor d'aquesta força, però una força és una magnitud vectorial, per tant, també haurem d'analitzar la direcció i sentit d'aquesta força. La força de gravitació és una força d'atracció. Això que implicarà que serà una força que tindrà la direcció que uneixi els dos centres de massa dels dos cossos que estem analitzant. És a dir, si jo tinc dos cossos, per exemple, una massa 1 i una massa 2, la direcció de la força que m'apareix una sobre l'altra seguirà la línia que uneix els dos centres de massa. La força serà sobre aquesta línia. Ara bé, quin sentit tindrà? El sentit serà cap al cos que la treu. És a dir, quina força farà la massa 2 sobre la 1? Doncs una força sobre aquesta línia i en sentit cap a la massa que l'està traient. És a dir, això seria la força que fa el cos 2 sobre el cos 1. I en canvi, si miro quina força fa la massa 1 sobre la massa 2, doncs també tindrà aquesta mateixa direcció, però tindrà el sentit contrari. És a dir, la força que fa el cos 1 sobre el cos 2 és una força d'atracció, és a dir, que va cap al cos que la treu. Llavors, aquesta força, si la vull escriure de forma vectorial, doncs tindrà un sentit negatiu, el valor serà el mateix, i després el vector que em dirà la direcció és un vector unitari que té direcció radial. Llavors veiem que aquesta força és una magnitud vectorial que és proporcional a les masses dels cossos que interaccionen dividit
per la distància que es troben aquests centres de massa al quadrat. I a més té una direcció radial i en sentit cap al cos que l'atraurà. Anem a veure com s'aplica això en un exemple de les paus de Catalunya del setembre de 2005. L'enunciat ens diu que tenim tres masses puntuals, M1, M2 i M3, de 1, 2 i 3 quilograms, que estan situades als vèrtexs d'un triangle equilàter de costat A igual a arrel de 3, en una regió de l'espai on no hi ha cap altre camp gravitatori que el creat per les tres masses. I ens demana que determinem el mòdul de la força d'atracció que experimenta la massa 1. I com a dada ens donen la constant de gravitació universal. Doncs anem a analitzar-ho. Tenim això, tres masses diferents que es troben sobre el vèrtex d'un triangle equilàter. Llavors, se'ns demana que calculem la força sobre la massa 1. Quins dos cossos aplicaran una força sobre la 1? Doncs el cos 3 i el cos 2. Mireu, la massa 2 farà una força en direcció a la línia que uneix aquests dos centres i sentit cap al cos que l'atreu. Per tant, tindrem una força del cos 2 sobre el cos 1 amb aquesta direcció i sentit. Llavors, el cos 3 tindrem el mateix, però ara el que passa és que la direcció no és la mateixa. El sentit també serà cap al cos que l'està traient, per tant, serà aquesta la força de la massa 3 sobre la massa 1. Crec que és important, abans de començar a resoldre un exercici d'aquest tipus, dibuixar el problema, perquè ens donarà molta informació per a l'hora de fer els càlculs. Sobretot, fixeu-vos que aquí haurem d'estar treballant en dues dimensions. Per tant, a l'hora de sumar la força resultant, serà important veure en quines direccions són aquestes dues forces. Per tant, la força que vull calcular jo és la suma d'aquestes forces, per tant, aproximadament serà una força com aquesta. Anem ara doncs a calcular-la. Per calcular-la, primer el que farem serà calcular una, després l'altra, mirar quines direccions i sentit té per tal de després poder-la sumar. Recordem que la força gravitatòria és G per les dues masses dividit la distància entre elles al quadrat. Llavors, si ho apliquem a la força que fa el cos 2 sobre 1, tenim G massa 1 per massa 2 dividit la distància entre aquests dos. És un triangle equilàter i ens han dit que aquesta distància és A. Per tant, dividit A al quadrat. Fem el mateix amb l'altra força de la massa 3 sobre el cos 1 i tenim la mateixa estructura. Tenim la constant per la massa 1, ara per la massa 3, perquè és la interacció entre el cos 3 i el cos 1, dividit la distància entre aquestes dues masses, que també tornarà a ser A. Per tant, A al quadrat. Això seran els mòduls d'aquestes dues direccions. Ara bé, per poder sumar-les hem de tindre en compte aquestes direccions. Llavors, si ara faig la suma vectorial d'aquestes dues forces, veig que la força del cos 2 sobre el cos 1 està amb l'eix horitzontal. És així com ho he dibuixat. Si ho haguéssiu dibuixat d'una altra forma seria sobre un altre eix, però al final al calcular el mòdul seria el mateix, perquè és el mateix si el dibuixo així o en qualsevol altra posició. Aquesta suma, el mòdul d'aquesta força seria el mateix. Però així com jo l'he plantejat, aquesta força de la massa 2 sobre el cos 1 només està amb l'eix horitzontal, per tant, la direcció serà I. Què passa amb la força d'interacció entre la massa 1 i la massa 3? Doncs que aquí tinc l'eix vertical i l'eix horitzontal. Si anomeno aquest angle alfa, puc escriure aquest vector com a suma de dos vectors en funció del cosinus i el sinus d'aquest angle. Per tant, puc dir que l'eix horitzontal és aquest mòdul pel cosinus de l'alfa, i serà amb la direcció horitzontal, més aquesta força, però ara vull saber en l'eix vertical, llavors doncs serà el sinus de l'alfa i per tant li posaré J. La importància d'haver-ho dibuixat per veure a l'hora de fer la suma que en el meu cas aquesta força l'he escrita com a suma de dos vectors en els dos eixos. I ara ja ve el més senzillet, simplement anar substituint cada una de les forces amb els valors que m'indica l'exercici. La força 2U em donarà G per 1, que és la massa 1, per 2, que és la massa 2, dividit
a al quadrat, que és a dir, arrel de 3 al quadrat. Això amb direcció I. Fem el mateix amb la força 3 sobre 1, que serà G, la massa 1, que és 1, per la massa 3, que és 3, dividit també un altre cop al quadrat, que serà arrel de 3 al quadrat. I ara l'he de multiplicar pel cosinus d'alfa. Quan valdrà el cosinus d'alfa? És un triangle equilàter, per tant, els tres angles són iguals, seran tres angles de 60 graus, i el cosinus d'alfa, per tant, valdrà un mig. Llavors, això l'hauré de multiplicar per un mig, que és aquest cosinus de l'alfa, i serà en direcció I. I per acabar, el mateix amb la força 3,1, però ara, en comptes de multiplicar-ho per un mig, l'he de multiplicar pel sinus d'alfa. Tornem al sinus d'alfa, és a dir, el sinus de 60 és arrel de 3 partit per 2. Llavors, això ho multiplico per arrel de 3 partit per 2 i en direcció J. Ara, recordeu que puc sumar aquests que estan en la mateixa direcció, per tant, em donaran G 2/3, fixeu-vos, arrel de 3 al quadrat, se me'n va l'arrel amb el quadrat, més aquí tindré 3 dividit 3, per tant marxaran i em quedarà un mig a la direcció I, i en el cas de la J, els 3 marxen i em queda arrel de 3 partit per 2, J. Si ho acaba d'operar, sumo aquesta fracció, em dona 7/6 I més G, arrel de 3 partit per 2, J. Llavors ja tinc aquesta força de forma vectorial total que es fa sobre la massa 1 degut a tenir una massa 3 i una massa 2. Ara només ens queda per acabar l'exercici és calcular el mòdul d'aquesta força. Recordeu que el mòdul d'aquesta força es fa calculant l'arrel dels dos components al quadrats sumats. I per acabar, substituïm el valor de la G, fem els quadrats, fem l'arrel i ens donarà un valor de 9,7 per 10 a la menys 11 newtons. Mireu, ens dona un valor molt petit. Per què? Fixeu-vos, les tres masses són petites, són masses petites. Per això el que havíem dit, quan tinc masses petites, ens donaran forces petites, encara que estiguin relativament a prop. Hauríem d'anar a distàncies molt més properes per tal de poder tenir unes forces més grans. Doncs fins aquí l'explicació del que és la força gravitatòria i com es calcula. Espero que us hagi quedat clar. Si no és així, si us plau, dirigeu-vos als comentaris i tan aviat com pugui us respondré. També us demano que si us ha agradat el vídeo, poseu un m'agrada i sobretot si us agrada el canal, subscriviu-vos i compartiu-lo. Moltes gràcies!